Ainhoa. Conta'ns. Exacte, companys, existeixen dues versions dels fets. Per una part, la versió de l'empresa amb qui hem intentat contactar, que diu que estos terrenys són de la seva propietat i que l'Ajuntament d'Alacant els ha donat llicència per a enderrocar. I per altra banda, la versió de la família. La família, com podreu veure, viu a aquestes cases que estan molt a prop del terreny que està enderrocat. I per així ja tenim a Marga i a Isabel, que són algunes de les afectades, de les familiars afectades. Conta'ns, Marga, com va ser el dia en el que tu estàs a ta casa i de repente tens així unes excavadores intentant destrossar-ho tot? Va ser terrorífic. Va ser terrorífic perquè ens van avisar els veïns perquè estan treballant i van vindre tots el més pront possible i van arrasar en tot, en l'horta, en la pista de tenis, en la piscina dels cosins, i això va durar 3 dies terribles. Però ja des d'abans, des del dia Santa Fas, van obrir una porta i no sabien per què. I vam anar al juzgat, ho van denunciar també, la policia no podia apoyar-nos perquè tenien llicència, no sé com, però bueno, 15 dies... M'heu contat que heu tingut inclús seguretat. Seguretat, sí, van tenir que contractar seguretat perquè estaven molt intranquils, ni sense dormir, qualsevol ruïdo que feia, estaven saltats, un desastre, un desastre. Moltes gràcies, Marga. I Isabel, des d'aquest moment heu presentat una demanda i heu començat un procés judicial, no? Hem començat un procés judicial des del primer moment, des del dia de la Santa Fas. Estant el procés judicial en marxa, encara obrir un segon intent i obrir 13 metres de tanca i ahí es queda, tinguérem la seguretat. Hem estat uns mesos creient que estava tot via judicial i de sobte, dilluns passat, entraren a les excavadores, els camions, i arrasaren tot. Hem estat com 2 dies i mig esperant les cautelars, afortunadament les tenim. Ara està tot paralitzat perquè esteu presentant la documentació per a demostrar que, efectivament, estos terrenys són vostres. Sí, efectivament. Vivim així des de fa 58 anys i mai s'ha venut. I és un perill, és que vivim així, és que estan entrant i vivim així. I Ximo, no sé si, ja que anem a tindre experts en el tema, no sé si tens alguna pregunta per a Isabel, que t'està escoltant. Per descomptat, Ainhoa, ens preguntem com és possible que una família que es conteu, que viviu desenes d'anys, que esteu vivint en aquesta casa, de sobte arriba un bon dia i una excavadora vos entra en casa. És que això és la vostra propietat. Sí, I a més, ells eximien que tenien un document de l'Ajuntament d'Alacant que els era favorable a l'enderrocament. Sí, efectivament. Ells, en principi, arriben així dient, quan arriben fa uns mesos, dient que han comprat una parcel·la i els diguem, mireu, no és aquesta, no coincideix el número de registre, no són els metres, no són els llindars. Aquests insisteixen en que és aquesta i continuen fent les accions que vos he descrit abans. I ara mateix no sabem com, d'urbanisme els han donat una llicència d'enderrocament i ens hem trobat en una situació d'indefensió i de pànic absolut. Anem a veure, ara parlarem amb el nostre expert en dret immobiliari, a veure com es podria solucionar la qüestió. De moment el jutge ha demanat una cautelar. De moment les excavadores les teniu ja fora, però clar, ara mateix la propietat la teniu oberta, no? Efectivament, la propietat la tenim oberta, imagina't, o sigui, vius així i estàs en el carrer. I estem esperant a veure si podem, com a mínim, fer un tancament un poquetet més segur, perquè la situació és molt desagradable. Moltíssimes gràcies a les dos. Anem a veure com avança el procés judicial i que sigui, potser, en fi, per a les dues parts. L'empresa diu que ha comprat aquesta parcel·la. Ahir és prou fàcil entendre que ha hagut algun tipus d'errada administrativa, però una errada que esteu pagant les conseqüències de manera clara. Gràcies per acompanyar-nos. Una coincidència de número de catastre. En el número del catastre. És una errada de la coincidència del número de catastre. La resta no coincidia res. Clar, però ara vosaltres qui vos paga la piscina i tot el que vos han enderrocat. Anem a veure el jutge que és el que decidís. Efectivament. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies, Ainhoa, per traslladar-nos l'última hora i el testimoni de les famílies que estan patint aquesta situació. Moltes gràcies. Ara anem
a parlar amb el nostre expert immobiliari. Gràcies, Ainhoa, i gràcies a la família.